L'assignatura Esport i Cultura és una assignatura del Màster d'Estudis Catalans que intenta plantejar que la visió global que vol donar el màster d'aquesta societat catalana doncs inclogui també una qüestió, una temàtica que ha influït molt en la contemporaneïtat en els últims 100 anys, tant en el món occidental en general com específicament també a Catalunya. És evident que a tot arreu del món s'hi coneixen Catalunya per una sèrie d'elements de referència, un dels quals també són del món esportiu i per tant aquesta és una qüestió que no podem deixar de banda. De fet, la transformació que ha viscut la societat catalana al llarg d'aquests anys, l'aspecte esportiu hi ha tingut una incidència molt gran. Fa 125 anys no hi havia gent corrent pels carrers per lleure o preparant-se per una competició, no hi havia grans estadis de futbol, no hi havia piscines per tot el territori, no hi havia poliesportius, tot això no existia. Per què no existia? Això que a nosaltres ara ens sembla tan evident, que és un paper i un pes molt important de l'esport en la vida quotidiana de tothom, no? Des dels infants fins als joves fins a la gent gran. Aquesta realitat és una realitat nova, d'aquests 100-125 anys, que és el que volem intentar explicar en aquesta assignatura. Volem intentar explicar com s'interrelaciona l'esport amb la vida social, la vida cultural catalana, per veure precisament que ha tingut una rellevància molt gran i que ha estat un element de referència, un element que no podem menystenir de cap manera. L'assignatura l'hem organitzat en 4 blocs, que són blocs cronològics, perquè semblava que era la manera en què vosaltres pugueu anar seguint l'evolució que ha anat fent aquest esport català i l'evolució de la societat. Anar veient com es van imbricant aquesta evolució global de la societat i també de l'esport. En el primer bloc parlem dels pioners, de l'inici de l'esport modern com l'entenem ara, des de finals del segle XIX fins als anys de la dècada de 1920, un esport bàsicament d'uns pioners que volien imitar el que es feia a Europa i que entenien que això era la manera de modernitzar la societat. Un segon bloc que fa referència a les dècades de 1920 i 30, que és el moment de l'inici de l'esport com a espectacle públic, d'inici vull dir amb grans afluències d'espectadors i amb el salt que això representa. Després un tercer bloc que fa referència als anys del franquisme i que està centrat a veure com el franquisme va suposar una regressió en l'avenç que havia fet l'esport català, i finalment un quart bloc que és de partir de la meitat dels anys 70 i fins a l'actualitat, per veure precisament com l'esport ha evolucionat en paral·lel tant en la línia de l'alta competició com en la línia també de l'esport per tothom, de l'esport no competitiu, de l'esport entès com una pràctica en favor de la salut de les persones. Per tant, amb aquests 4 blocs cronològics intentarem analitzar i intentarem sobretot fer-nos preguntes i intentar trobar respostes a aquestes preguntes sobre l'evolució de l'esport català i sobre la seva vinculació amb els canvis socials i culturals que ha experimentat la societat catalana. El primer bloc, que fa referència des de finals del segle XIX fins a la dècada de 1920, el que intenta és respondre algunes preguntes. Preguntes que ens sembla que tenen un cert interès. Per exemple, per què va néixer l'esport modern justament en aquell moment? Molta gent fa referència als Jocs Olímpics de la Grècia clàssica, etc. Tot això s'havia perdut. Per què reapareix l'esport modern com l'entenem nosaltres ara en aquell moment? Aquesta és una de les preguntes que evidentment no només afecta a Catalunya, sinó al món occidental en general, que intentem donar resposta a l'assignatura. També, en funció de com va aparèixer, qui protagonitzava aquesta reaparició de l'esport modern, quins eren els seus promotors, per què uns nuclis, una tipologia de persones i no uns altres són els que ho van impulsar, per què van pensar que la manera més efectiva era a través dels clubs. Nosaltres ara entenem que és normalíssim que l'esport està organitzat en clubs, però això no tenia per què ser així en aquell moment. Per què? Doncs va ser a través de clubs. Com es va començar a organitzar un esport que no tenia cap tutela de l'Estat, que ho feien
unes persones perquè volien, doncs com van trobar formes organitzatives, per què les dones no hi tenien un paper rellevant en aquest primer moment, en tot cas moltes vegades només com a espectadores. Per tant, com es va gestar, quin era aquest nucli de persones que, vist des de Catalunya, eren persones que el que volien era apropar-se a un model europeu. A un model europeu que tant podia ser amb elements de França, amb elements del món britànic, amb elements del món germànic, dins d'aquest cosmopolitisme d'intentar copiar el més modern, com entenien aleshores, del que hi havia a Europa, doncs per quin paper tenia l'esport per aquestes persones. Perquè no era un pur divertiment, hi havia unes motivacions. Per tant, intentarem donar resposta en aquestes qüestions sobre els pioners, el per què va néixer l'esport i per què va néixer d'aquesta manera determinada i fins i tot per què van haver unes pràctiques, uns esports que van ser els primordials en aquella primera fase, que no tenen per què coincidir amb els que després s'han fet més populars. Aquí pensar únicament en futbol seria erroni, hi ha altres esports, el ciclisme o la gimnàstica, que van tenir un paper molt més rellevant en aquests nuclis dels pioners. El segon bloc s'ocupa del que va succeir en la dècada de 1920 i 1930, que són les dues dècades que concentren la consolidació de l'esport, el pas d'aquells primers pioners a un esport ja molt més organitzat i en el que es fa el salt cap a l'esport espectacle. Per tant, aquí ens plantejarem per què i quines són les condicions que s'han de donar perquè es passi a l'esport espectacle, quines conseqüències té també, professionalisme d'alguns esportistes, un canvi en la tipologia de la premsa, perquè és una premsa ja pensada no només pels practicants, sinó per aquest munt d'espectadors. O sigui, les claus sobre el pas a l'esport espectacle, també aleshores quines són les pràctiques esportives que s'adapten millor a aquest pas a l'esport espectacle, que no tenen per què ser les dels pioners, en aquest cas, i també que naturalment si hi ha moltes persones que s'interessen per una activitat, en aquest cas per l'esport, és lògic que també des de la política, des de les diferents opcions polítiques, hi comenci a haver interès per plantejar alternatives en relació a l'esport. I començarem a veure aquí i a preguntar-nos per què sorgeix una demanda de democratització de la pràctica esportiva, quins són els sectors que la impulsen i quines idees hi han d'higienisme, quines idees hi han d'això de millora de la societat en general que hi han al darrere de les alternatives que es donen als anys 20 i 30. I també, naturalment, és lògic preguntar-se que en una societat que està intentant tenir un paper en el món, i vull dir una Barcelona que vol exercir de ciutat gran europea, d'una Catalunya que vol aparèixer també en el panorama europeu dels anys 20 i 30, doncs quines estratègies es poden utilitzar perquè l'esport sigui també una carta de presentació en el món i veure d'on sorgeix i qui són els que impulsen els primers somni olímpic barceloní, que és ja de la dècada de 1920. El tercer bloc de la signatura fa referència al període del franquisme i fixeu-vos que aquí el tall que hem utilitzat és un tall que té a veure amb un règim polític. Es podria dir que té a veure això amb la dinàmica esportiva. Doncs té a veure i molt perquè el franquisme va ser quan la primera vegada, en el cas català i espanyol, en què el sistema polític, les institucions polítiques van voler prendre el control, i ho van fer, de l'esport, van organitzar-lo des de l'Estat, no des de la societat, com s'havia fet fins aleshores, i per tant és molt important aquí veure fins a quin punt aquest control organitzatiu de l'esport per part del franquisme va influir en la dinàmica que havia tingut, que havia viscut l'esport català fins a la Guerra Civil. Naturalment, podeu imaginar, l'impacte va ser molt gran, a molts nivells, tant a nivell organitzatiu, perquè es va canviar absolutament la forma, és a dir, malgrat que existissin clubs, els clubs aquests ja no van ser clubs democràtics, perquè, evidentment, no es va afavorir en cap cas l'esport de base, sinó només l'esport d'espectacle, perquè durant molts anys les dones van tenir prohibida
l'activitat esportiva amb determinades especialitats, com l'atletisme, per exemple, és a dir, per un munt de situacions que intentarem analitzar de com afecta el franquisme, la instal·lació d'un sistema polític afecta a la dinàmica esportiva. També, lògicament, el franquisme, com que dura molts anys, ens preguntarem, en la segona fase de l'etapa del règim franquista dels anys 60 i 70, com es produeix, perquè la societat va generant unes demandes esportives que d'alguna manera superen el que era el sistema polític i comença a haver-hi una reorganització de clubs, unes primeres demandes d'una activitat física i esportiva per tothom, com va haver una reintroducció d'alguna manera de l'esport escolar, etc. És a dir, com comença a canviar una dinàmica perquè canvia des de la base, des de la societat. I també com alguns clubs intenten ser més o menys, tornar a ser un reflex del que havien estat abans de la Guerra Civil, i en aquest cas intentarem analitzar específicament el cas del Barça, dels últims anys del franquisme i del seu paper també no només esportiu, sinó com a motor d'uns canvis culturals i socials que s'estava visquent al país. L'últim bloc, des de l'any 75 fins a l'actualitat, es planteja preguntes sobre una dinàmica que realment és bastant novedosa. Per exemple, per primera vegada hi haurà una política democràtica de les institucions respecte a l'esport. Quina és aquesta política? Quin és el model català que s'ha aplicat? Hi ha estudiosos internacionals que parlen d'un model específicament català, de relació entre institucions i clubs. Doncs, per exemple, ens plantejarem aquesta qüestió i ens plantejarem també què ha significat això quan a l'accés real de la gent, del conjunt de la població a la pràctica esportiva, arribant a uns percentatges de pràctica esportiva realment molt i molt elevats, sobretot a partir de l'any 2000. Per què s'ha produït això? Com s'ha produït? Quins hàbits socials s'han trencat? Quins estereotips? Perquè ara hi hagi tanta gent d'edats diferents que sense voluntat competitiva participi en l'esport. Però al mateix temps també per què i com s'ha produït el fet que en l'esport d'elit resulti que aquests últims anys hi hagin uns resultats esportius de primer nivell. Durant tot el franquisme no va haver medalles olímpiques. En aquests últims anys n'hi ha hagut moltíssimes. Per què? Com s'ha produït aquest salt competitiu molt important? I parlem d'esports minoritaris que han tingut aquesta excel·lència esportiva, però de la mateixa manera que això és més conegut per tothom, dels èxits en el futbol, el Barça, etc., però que no seria aquí l'element fonamental. L'element fonamental és el d'un creixement esportiu capilar, és a dir, del conjunt d'esports i molt extès a tot arreu. Això amb una dinàmica d'un país que va viure l'any 1992 uns Jocs Olímpics a Barcelona, però no només a Barcelona. Com es va aconseguir? Era la quarta vegada que Barcelona intentava assolir l'organització d'un joc, doncs finalment com es va materialitzar aquell somni olímpic i sobretot també pels aspectes culturals és molt important i intentarem analitzar quina és la imatge que es va transmetre de Catalunya al món a través dels Jocs Olímpics, que és una imatge que d'alguna manera, i fixem-nos que de l'any 92 en fa bastants ja que han passat, però d'aquell resultat d'aquella imatge és de la que viu el país encara en gran mesura, perquè un aparador com aquell és impossible de superar i molts altres aspectes econòmics, turisme, etc. avui serien impensables sense un esdeveniment esportiu com els Jocs del 92. Per tant, en aquest últim bloc intentarem veure com hi ha hagut dues dinàmiques que sent de naturalesa diferent, l'esport d'elit per una banda i l'esport per tothom, l'accés generalitzat a la pràctica, doncs són dos fenòmens que s'han produït en paral·lel i s'han produït com a resultat del mateix model esportiu, d'un model gestionat democràticament que ha hagut de buscar solucions a concertar els clubs tradicionals existents sempre amb les institucions democràtiques i, per tant, com ha generat aquest model de gestió de l'esport. Per treballar l'assignatura utilitzarem com a text base aquest que hem creat específicament
Esport i Cultura a Catalunya, que serà la guia fonamental per seguir l'assignatura, que a més inclou una bibliografia prou àmplia per poder seguir aspectes més monogràfics, i a més també donarem i hem preparat una selecció de textos que tindreu disponibles per poder estudiar aspectes més específics del conjunt del contingut.